Hola a tots i a totes. Com va tot? Bé? Ja veig que el Lluís que ha tingut problemes amb la visualització del vídeo, posteriorment m'ha enviat un missatge al fòrum dient que ens m'havia pogut veure. Molt bé. Volia comentar-vos que potser teniu la sensació de que aquesta assignatura té una intensitat molt gran, però realment, si ho analitzeu pel contingut dels missatges que jo us envio, diàriament no és així. Recopilem. Us he demanat que llegiu el pla docent, us he demanat que llegiu l'enunciat de totes les PACs, bàsicament per tenir una visió diagonal i completa del projecte que executarem a Multimèdia Comunicació, i ara estem focalitzats en el que seria la primera activitat, en aquest cas el debat, la qual us he demanat que per un costat llegiu en profunditat l'enunciat de la PAC 1, per un altre costat us he demanat i us vaig enviar la guia del debat, la qual l'heu de llegir, i internament en la guia del debat tindreu un link, un accés, l'article en el que estarà basat el debat. D'acord? De moment estem esperant el dia 28 perquè s'iniciï el debat. Jo us donaré les indicacions al treball del trauler perquè comenceu. D'acord? Mentrestant, no heu de fer res més. Per cert, la formació de grups no la inicieu encara com l'heu iniciat a través del fòrum. Espereu-vos. Jo us donaré les indicacions pel tauler. Només heu de fer, com us he repetit, el que jo us digui pel tauler. No heu de fer més coses que, tot i que ho posi als enunciats, jo ja us iré pautant quan i com ho farem. D'acord? Vinga, ens veiem aviat. Fins ara.